Barcelona compta amb un nou centre d'investigació en ciències socials i humanitats pioner a tot l'estat. Està ubicat al campus Ciutadella de la Universitat Pompeu Fabra i neix amb una vocació de transversalitat i d'integració de disciplines com l'economia, la salut o la comunicació. Jo tinc la intuïció d'una universitat molt més integrada en els seus estudis. Vull dir que els de Ciències Socials i Humanitats no considerin que aquesta és, per dir-ho així, la seva parcel·la, que ja no han de mirar res més, que no s'encapsulin. L'edifici, que té 9.000 metres quadrats, s'ha inaugurat amb representants del món acadèmic, de la recerca i polític. Avui en dia jo crec que es pot dir que en el programa Horitzó 2020 les Ciències Socials i Humanitats tindran un lloc destacat. Donat això, crec que hi podem jugar, i aquest edifici és una prova. Avui doncs, tenim la satisfacció d'inaugurar aquest centre. Jo crec que és un referent a nivell internacional aquest centre. Em satisfà. Però si per alguna cosa destaca el nou centre d'investigació és pels experts de renom mundial que hi tenen instal·lats els seus grups de recerca. Entre ells el CREI, el Centre d'Economia Internacional de Barcelona, que investiga sobre política monetària. El seu director, l'economista Jordi Galí, ha estat a les portes de rebre un Premi Nobel en dues ocasions. La posta en marxa d'aquest parc de recerca en ciències socials ens permet interactuar doncs, amb altres grups de recerca que treballen en camps diferents però amb els que tenim alguns punts en comú. O el prestigiós grup d'investigació en economia i salut, que investiga com ha de ser el sistema sanitari català del futur per garantir-ne la sostenibilitat. D'alguna manera, la sanitat pública en els propers anys no pot continuar fent veure que pot incloure totes les prestacions quasi bé de franc i per a tothom. Haurà d'introduir criteris de finançament selectiu. Catalunya és la segona regió europea que rep més ajudes per finançar recerca en el camp de les ciències socials i les humanitats.